Estic molt il·lusionat per parlar-vos avui de l'últim de la trilogia d'Albons, que és Dins del teu record, de l'Ester Invernon. Aquesta tercera part que acaba amb la trilogia de l'autora en la que hem descobert com és la família de la Marina, amb personatges tan entranyables com la seva mare, la Carme, les nenes petites i tots els embolics que hi ha al voltant dels secrets que tenen. Doncs bé, crec que aquest tancament és un tancament que tot Catalunya necessitava, perquè havíem de saber com acabava la història. I un fet curiós és que aquí bàsicament passem a desplaçar el personatge central de la Marina a la Carme, la seva mare. Descobrirem en aquest llibre, que es divideix en capítols als anys 70 i capítols a l'actualitat, quina va ser la seva història i bé, no faré spoiler perquè us heu de llegir els 3 llibres, però quina va ser la seva història en aquell moment i com arribem fins al moment actual. Tot això amb una sèrie de secrets que poden canviar la percepció familiar que tenim, sobretot amb la millor amiga de la Marina, que és la Joana, i que sabem que és una més de la família. He de dir que a mi m'ha semblat dels 3 llibres, aquest per mi és el més melancòlic, el més... és un llibre de tancament, no? De que has de lligar tots els caps, i això m'ha agradat, perquè no queda cap cosa sense acabar de rematar, i és com un gràcies, o sigui, és un tancament real, de que jo m'acomiado amb aquest llibre. I ja veureu que passa un fet, que jo sí que he de dir que hauria canviat l'ordre d'alguns aconteixements, perquè hi ha un fet que passa com 50 pàgines abans d'acabar, que et quedes tieso, la veritat. Sé que tieso no és correcte, però em dóna igual. I què dir? Que a mi m'ha agradat, perquè és un llibre com molt dolç, i crec que fa tot el que s'ha de fer per tancar aquesta història tan maca i tan tendra. I la veritat és que era que llegia, però ja llegia com pena, en plan, no vull que s'acabi, no vull que s'acabi, no vull que s'acabi, i clar, s'ha acabat, però molt content d'haver llegit aquesta història i d'haver redescobert l'Ester Invernon, que ja coneixia, de ningú va dir que seria fàcil, però que trobem aquí en un estil una miqueta més diferent. Això sí, sense perdre aquesta agilitat de que dius, és que les pàgines volen, o sigui, me l'he llegit de 2 sentades en 2 dies, i ha sigut una experiència molt, molt maca, així que estic superfeliç d'haver conegut aquesta història. No sé si l'heu llegit, si vosaltres heu arribat a la tercera part o no, però si no, ja sabeu, correu, perquè és que és un must. És un llibre que heu de llegir. I ja està, fins aquí. Només em queda donar les gràcies a l'Ester, que és un amor, i a l'equip de Penguin Llibres per haver-me l'enviat, perquè és que és un encert i m'encanta, i merci. Adéu.